L'entrenador Barça Rigel primer farà una valoració tot seguit de les vostres preguntes amablement. Bona tarda. Contents d'aquesta victòria, un nou derbi, un nou partit, penso que ha estat bastant maco per l'aficionat, amb la dosis adequada de bon joc i d'intensitat. Ens havíem marcat alguns reptes, com acabar guanyant el rebot, per exemple, ho hem aconseguit. Ens havíem marcat començar bé el partit, ho hem aconseguit. Crec que hem fet una anotació molt regular durant tot el partit i crec que pràcticament l'únic però que ens podem trobar en el partit d'avui és la nostra defensa del segon quart. Crec que quan hem agafat avantatge hem deixat de defensar bé. Ha començat, si no m'equivoco, el segon quart amb 3 pilotes perdudes i 4 rebots d'atac d'ells en poca estona. Això ha permès que una bona penya entrés en partit i ajustés una miqueta el marcador. Però penso que a partir del tercer quart un altre cop ens hem fet amb el partit. Hem agafat un avantatge que sempre estava sobre els 10 punts o per sobre els 10 punts. Mai acabàvem de trencar, hem tingut diverses opcions, al final sempre hi havia alguna cosa que no ens permetia acabar de trencar el partit, però penso que hem entrat a la recta final còmodes i ens hem endut una victòria merescuda. Sònia? Volia que valoressis l'actuació de Boni, que porta, ho hem parlat durant tota la temporada, fent unes grans actuacions, poden saber, però vaja, avui doble figura i possiblement, no sé com acabarà la jornada, podria arribar a ser MVP. Molt content per ell, perquè treballa cada dia per tenir aquesta recompensa i sempre que un jugador la pot tenir em fa feliç. Ha jugat un extraordinari partit amb tot, amb les coses que es veuen i amb les que no es veuen, amb totes les coses. Està en una línia molt regular amb el seu joc i avui ha tingut el premi de la continuïtat de minuts. A vegades hi ha jugadors que estan molt bé i per circumstàncies no estirem tant els minuts, però amb ell ho hem fet i avui té aquesta recompensa. M'agradaria preguntar-te, després el segon quart estava esperant que el deixés de defensar bé i no sé si has pensat a plantejar-te, veient el bon partit que estava fent amb Vall, si t'has plantejat que podia defensar-lo Pitman. Era una possibilitat o no sé si ho fes? Sí, és una possibilitat que hem entrenat i que la tenim allà. El que passa que hem preferit altre tipus de coses per mantenir l'equilibri i per tot plegat. Com que teníem un cert control del partit, doncs no hem anat molt més enllà, però era una possibilitat perquè ens ha fet mal els uns contra uns de cara. Han obert el camp en el seu minutatge, no té tanta amenaça de 3 punts, normalment en té molta, avui ha sigut capaç d'anotar, però normalment en té molta. Però ja sabem aquest tipus de perfils de partits on l'equip contrari se sent una miqueta més capaç que altres dies perquè juga amb menys pressió. Però bé, al final ho hem controlat correctament, tot i que ell ha jugat un molt bon partit. Jordi? Xavi, dues cosetes. La primera, parlaves de desconnexió al segon quart, han corregut 26 punts, que no és una cosa normal, i també em sembla que ha sigut que en 5 minuts no heu fet cap falta, que això també ha demostrat una miqueta la poca intensitat. A què creus que ha sigut això? Bueno, són coses que passen durant el partit. Crec que som un equip que ha guanyat molta continuïtat amb el seu joc en els últims temps. Estem gairebé als 40 minuts, ara a dia d'avui ja amb molt bona continuïtat de defensa i atac. Per tant és molt fàcil etiquetar el moment on no has estat tan bé. Crec que ha quedat molt clar que és en aquest moment, en aquests 5 minuts del segon quart. Són coses que passen dins d'un partit, hi ha equips que ho tenen més vegades o menys vegades. Nosaltres avui està molt clar que en aquest moment al tenir avantatge no hem sigut capaços de mantenir la intensitat. Crec que ha començat, tot i que al final és defensiu, perquè ens han fet 26, ha començat amb pèrdues de pilota. Crec que ha començat en l'atac, ha deixat de tenir fluïdesa, Joventut ha donat un pas més en defensa també i ens ha costat començar sistemes, ens ha costat alguna pèrdua de pilota ingènua i aquí és on ells han aconseguit aquest feeling per poder entrar en partit. Després també hi ha hagut grans accions individuals d'ells, tot plegat, una miqueta. I en aquest segon quart el Joventut també ha canviat la forma de jugar, d'atacar, amb 4 oberts, i el Baez ha fet molt mal, no? Atacant des de fora. Sí, bueno, ells també ho han intentat amb en Jordi, però després en Baez ha tingut un moment bo, sabíem que això podia passar,
N'érem conscients, són coses que passen. Evidentment el Joventut ara amb Baez no és el mateix equip, és un equip diferent. Julián? Després que arribés CJ Wallace, has donat confiança a Costa Perovic, està obert la possibilitat durant tota la temporada que vagin portant els jugadors? Sí, és evident. Com sabeu, el nombre de canvis són 10, per tant, ara que fem un canvi hem d'anar una miqueta d'ull amb tot plegat, però res, anem sempre pensant en el rival, pensant en les possibilitats, pensant en totes les coses per anar fent el que considerem en cada moment oportú. D'acord? Moltes gràcies, una paella.